En aquest vídeo continuarem amb la tasca 3 del projecte final d'avaluació de Competic 2 del curs 2022-2023 que està centrada a la competència C6 Tractament de la informació numèrica. Concretament, en el vídeo anterior vàrem donar format en el FUI, vàrem introduir algunes funcions, com per exemple la funció concatena, vàrem ordenar els registres per diferents factors i ara el que ens demana l'enunciat és que realitzem una sèrie de càlculs. Anem a veure-ho. Primer de tot, ens demana que calculem el total de la recaptació. Ho tenim a la columna H, per tant, ens situarem a la cel·la corresponent, seleccionem la funció suma i establim el rang on hi ha les dades que s'han de sumar. Un cop ho hem fet, premem la tecla Enter i ja ho tenim. El que podem fer, si volem, és donar un format a aquest número. Per exemple, li donarem un format numèric que ens inclogui els punts de 1000, dos decimals i el símbol de l'euro. A continuació farem el mateix amb la mitjana, per tant seleccionem la cel·la, seleccionem la funció mitjana, establim el rang, premem la tecla Enter i ara el que podem fer, la forma més senzilla, és seleccionar i copiar el format. Finalment ens demana el preu màxim i el preu mínim. Per tant, seleccionarem la funció màxim, establim el rang, premem la tecla Enter, copiem el format i farem el mateix pel mínim. Un cop fet això, seguim amb l'enunciat del projecte final i veiem que ens demana utilitzar una sèrie de filtres. Primer de tot, ens diu que utilitzem el filtre automàtic per tal de seleccionar els establiments que estan a la província de Barcelona. Per fer-ho, seleccionem el rang on es troben les dades, ens adrecem al menú Dades, Filtre automàtic i primer de tot ens situarem a la província i seleccionarem únicament el valor Barcelona. Fem clic a d'acord i veiem que ara ja se'ns mostra únicament els registres que tenen la dada Barcelona a la columna província. A continuació ens demana que hem de filtrar els establiments en què el tipus sigui botiga natural. Per tant, el que farem serà que ens mostri el camp tipus. Novament despleguem les opcions del filtre automàtic i en aquest cas deixarem activat únicament l'opció botiga natural. D'aquesta manera ja se'ns mostren únicament els registres en què el tipus conté la dada botiga natural i la província conté la dada Barcelona. El que farem ara serà fer una captura de pantalla per mostrar que hem realitzat aquesta tasca. Per tant, activem el capturador de pantalla que tinguem instal·lat al nostre ordinador, en aquest cas el Shotcut. Seleccionem l'àrea que ens interessi, ens situem a la carpeta del projecte, concretament a la subcarpeta de la tasca 3, i li donem un nom a la captura, per exemple, filtre automàtic. D'aquesta manera ja podem desfer tots els canvis que hem fet. Desactivem el filtre automàtic i a continuació ens demana que utilitzant el filtre estàndard localitzem els establiments en els quals s'ha facturat per un valor inferior a 1.000 euros. Anem a veure-ho. Seleccionem novament el rang, ens adrecem a dades més filtres, filtre estàndard, ja se'ns obre el quadre de diàleg, seleccionem el camp en el qual hem d'introduir el criteri de filtratge, en aquest cas facturació anual, i establim la condició que ha de ser menor de 1.000. L'enunciat del projecte ens demana que fem una captura de pantalla del procés de filtratge, per tant, tornem a activar el capturador de pantalla, seleccionem l'àrea, desem, i en aquest cas establirem com a nom del fitxer de la captura de pantalla filtre estàndard.
Desem el fitxer, apliquem i veiem que efectivament ja tenim seleccionats únicament aquells registres que tenen una facturació anual inferior a 1.000. Retornem el full tal com el teníem a l'inici, per tant desfem el filtratge i amaguem les columnes B i C. Ara el que ens demana l'enunciat és que treballem amb el full facturació i veiem que ens mostra un llistat de tots els productes venuts l'any 2002 organitzats per categories de productes. En aquest cas ens mostra el preu de cada producte i la quantitat dels productes venuts. I el que ens demana és que calculem el preu total, que calculem l'IVA i que calculem el total incloent l'IVA. Veiem, però, que l'IVA és diferent segons els productes. Anem a fer-ho. Primer de tot, calcularem el total de cada producte. Per tant, introduirem una fórmula que ens multipliqui el preu per la quantitat. Arrosseguem per obtenir el resultat a totes les files i fem el mateix a la resta de categories. Un cop hem calculat el total dels diferents apartats, hem de calcular l'IVA i sumar-lo al preu total. Anem a veure-ho. En aquest cas tenim els olis essencials, que tenen un IVA del 17%. Per tant, el que farem serà multiplicar el total per l'IVA corresponent. I d'aquesta manera ja tenim l'IVA. Ara hem d'anar en compte, abans d'arrossegar, de fixar la fila de l'IVA, per tant, que no la vagi modificant. Per tant, editem la fórmula i davant del número de la fila posem el símbol del dòlar. Ara ja podem arrossegar. Podem donar un format de número amb 2 decimals. I fem el mateix amb la resta de categories. En el cas dels productes naturals per la cara, l'IVA és el mateix, per tant, podem copiar la fórmula. Si l'editem, veiem que efectivament ens està agafant la dada correcta i l'IVA correcte. Per tant, ara podem arrossegar. Els productes naturals pel cost tenen un IVA del 14%, per tant, haurem d'introduir de nou la fórmula i li diem que multipliqui el total, en aquest cas, pel 14%. Introduirem novament el símbol del dòlar per tal de poder arrossegar sense problema. En el cas del sabó per les mans, també té un IVA del 14%. Un cop hem calculat l'IVA dels diferents apartats, el que podem fer és calcular el total més IVA, sumant el total més l'IVA. Anem a fer-ho. Un cop ja tenim introduïda la funció, ara senzillament hem d'anar arrossegant en els diferents apartats. I en acabar ja haurem completat les primeres tasques del full facturació. I de moment, això és tot.